La Casa Gran va ser l'escenari on es va rebre als representants de més de 35 juntes locals de tota la comunitat valenciana que este cap de setmana han vingut a la Pobla per tal d'acomiadar-se de les falleres majors de València. Un acte organitzat per la Junta Local de la Pobla. La seva presidenta executiva, Rosana Marín, junta a l'alcaldessa Mari Carmen Contelles i les falleres majors de la Pobla, Marta Navarro i Andrea Martínez, foren les encarregades de rebre a falleres i presidents de les juntes locals convidades a este acte que tanca un any faller. Les Corts d'Honors de Marta Navarro i Andrea Martínez, presents també en la recepció de les diferents juntes locals que anaven arribant i que anaven omplint el pati de la Casa Gran. Una vegada les 35 juntes locals a la Casa Gran arribaven les falleres de València, les Corts d'Honor, la fallera major infantil Carmen Monzonís i, per últim, la fallera major de València, Laura Caballero. Les falleres majors i les seues corts eren rebudes per la presidenta de la Junta Local de la Pobla, l'alcaldessa, i les falleres majors de la Pobla, abans de posar amb la resta de juntes locals per tal de fer-se la foto oficial. Moment d'eixir de la Casa Gran per tal de fer un passacarrer pel poble. Primer les juntes locals, després les Corts d'Honor de les falleres majors de la Pobla, seguides de les Corts d'Honor de les falleres majors de València. Tancaven el passacarrer les falleres majors infantils de València i de la Pobla, Carmen Monzonís i Andrea Martínez, les falleres majors, Laura Caballero i Marta Navarro i les autoritats de la Pobla. Ja en el parc anaven pujant a l'escenari i ocupant el seu lloc. El grup de teatre de Junta Local els havia preparat un sainet. I no n'hi ha cosa que a una fallera li faci més il·lusió que ser fallera major. Perquè fallers i falleres, què pensen vostès? Què hi ha més bonico per a una dona valenciana que ser la màxima representació de la seva comissió? Res ens fa les falleres més il·lusió que ser falleres majors. I la il·lusió que has viscut durant aquest any es converteix en tristor quan s'acaba el teu regnat. Tristor que no apaga les ganes de tornar a viure tan grata experiència. I per això no podeu quedar-vos amb la tristesa de la despedida, perquè per molts anys que passen sempre sereu del 2011 les màximes representants, nostres falleres majors. En este acte que tanca l'exercici per a les falleres majors es fa un intercanvi de fotografies entre les que han sigut falleres majors en les diferents localitats de la Comunitat Valenciana i les falleres majors de València. Comissions vingudes de tots els racons de la comunitat i també d'ací, de la comarca de Camp de Túria, com ara els fallers de Benaguasil, les de Bétera o les de Llíria, entre d'altres. Les últimes en intercanviar les fotografies van ser les anfitriones, les falleres majors de la Pobla. Carmen Monzonís i Andrea Martínez intercanviaren les seues fotos i després va ser el torn de les falleres majors, Laura Caballero i Marta Navarro. La fallera major infantil de València agraïa a la Pobla la recepció que els havien fet. Estoy muy contenta de estar rodeada de todos vosotros y solamente quiero dar las gracias por este año que hemos vivido tan maravillosamente juntas y un beso muy fuerte para todos y también quiero aprovechar para dar las gracias a todo el pueblo de la Pobla de Vallbona por dejarnos vuestra tierra para hacer este acto tan maravilloso. També la fallera major es mostrava agraïda amb este acte organitzat per la Junta Local de la Pobla. Solo agradecer en primer lugar a la Pobla de Vallbona que nos haya cedido su pueblo, que nos haya abierto las puertas de par en par, que nos haya acogido con tanto cariño para celebrar este acto que para nosotras tiene un sabor un poco agridulce. Hoy marcamos un punto y final a nuestro reinado, a nuestro año de ilusiones, a nuestro año de ensueño. Simplemente deciros que estoy muy orgullosa de haber compartido este año con todas vosotras, que desde aquí arriba veo muchas caras conocidas, pero lo mejor es que veo muchas caras amigas ya, que muchísimas gracias por haberme acogido tan bien en cada rinconcito al que he ido. Y nada más, simplemente eso, que estoy muy orgullosa y que en Valencia guardáis a una amiga para siempre. Muchas gracias. Les falleres majors de València venien acompanyades del vicepresident de Junta Central Fallera. Estar aquí con todos vosotros
y hablar en nombre del presidente de Junta de Trafallera, que no ha podido acudir. Solo deseo que para el año que viene podamos continuar todos juntos y seguir celebrando este acto con la misma ilusión y la misma proyección. Muchas gracias. Era l'alcaldessa de la Pobla la que tancava l'acte d'intercanvi de fotografies de les falleres majors. Per a la Pobla és un orgull el haver pogut cedir el seu trosset de poble per a que se fera este acte. Estem orgullosos de que totes les falleres que heu representat per cada rincó de la nostra comunitat valenciana heu dut a lo més alt a la dona valenciana i a la dona fallera estigueu avui així. Com dia Laura, és un acte agridulce. L'acte de despedida sempre pareix que siga algo trist, però com també dim abans, quan comentàvem, este any és especial, i és especial perquè és irrepetible. Se junten segur que en el cap de totes les falleres, de totes les juntes locals, moments irrepetibles, moments inolvidables que van estar per a sempre en els vostres cors. L'alcaldessa i la presidenta de la Junta local entregaren un detall a les falleres majors de València com a record de la seva estància a la Pobla. Amb l'himne regional i un castell de focs d'artifici es tancava l'acte de comiat de les falleres majors de València de l'any 2011. Tots a una veu, germans vinga